La paeria de Balaguer ha iniciat les obres encara pendents per a la finalització del refugi d'animals. Les obres consisteixen en l'arranjament de les casetes que ja hi ha, la instal·lació elèctrica, la connexió a la xarxa d'aigua, la instal·lació d'una estació depuradora i d'un grup electrogen, la reposició de les portes metàl·liques i abeuradors i l'enjardinament i plantació d'arbres per donar ombres a l'espai. Les obres han estat adjudicades a l'empresa Elecnor S.A. per un import de 75.000 euros i un termini d'execució de 3 mesos. Les instal·lacions de la Gossera han patit diversos actes vandàlics durant els darrers anys i no s'havien posat en funcionament ja que mancava l'execució de les últimes obres. La paeria de Balaguer va dur a terme en el seu dia la redacció d'un projecte constructiu d'un refugi d'animals d'àmbit municipal amb capacitat prevista per a 75 animals per tal de poder gestionar els animals de companyia abandonats en el municipi, complint amb la legislació vigent i les demandes de la ciutadania. Les obres van consistir principalment en la construcció d'una sèrie de 20 casetes per a animals emparellades amb un pati davanter, limitat per una tanca i una porta d'accés. D'altra banda, es va construir un edifici de serveis per a la gestió, emmagatzematge i cura dels animals i una tanca que delimita el perímetre de la parcel·la amb una porta d'entrada. Aquestes edificacions no s'han posat en funcionament, ja que mancava l'execució de les darreres obres. Les obres han començat amb retard degut a un encariment dels materials, recordem que es van adjudicar l'estiu passat. En aquest sentit, des de la paeria s'ha pogut arribar a un pacte amb l'empresa. També faltarà ara decidir com es farà la gestió de l'equipament, ja que serà un equipament del que es beneficiarà tota la comarca.